9 partits polítics concorreran a les pròximes eleccions del 24 de maig a Sueca. Salvador Campillo torna a encapçalar el grup independent Sueca Perelló i Mareny. El candidat del Partit Popular a l'alcaldia de Sueca és José Luis Rivera. Per part del Partit Socialista, Dimas Vázquez és el cap de llista. La candidata de Compromís és Raquel Tamarit, mentre que per part de Ciutadans és Celia Beltrán qui encapçala la llista. Enrique Vidal és el candidat de Canviem entre tots. Gerard Blasco és el cap de llista d'Ara Esquerra Republicana i Pau Codina és el candidat dels Verds. Ara anem fins a la població de Guadassuar. Vicente Estruch és el candidat del Partit Popular a l'alcaldia de Guadassuar. Maria Rosa Almela encapçala la llista del Partit Socialista, mentre que Salvador Montañana és el cap de llista de Compromís. Rafael Úbeda és el candidat d'Esquerra Unida a l'alcaldia de Guadassuar.